Temporada 2020-2021. El Barça visita el camp del PSV Eindhoven a l'anada dels vuitens de final de la Champions League femenina. Els gols de Jennifer Hermoso, Oshoala, Lieke Mertens i un en pròpia porteria de la capitana de l'equip holandès deixen l'eliminatòria encarrilada per als culers. A les acaballes del partit, però, el PSV faria el gol de l'honor, reflectint en el marcador un imponent 1-4. A la tornada, al Johan Cruyff seguiria el mateix patró, 4 gols de les locals i un de les visitants. En aquest cas, Hansen, amb 2 gols, Alexia Putellas i Oshoala serien les actores dels gols culers, mentre que el PSV maquillaria el resultat amb un gol en l'última jugada del maig. A quarts el Barça es trobaria davant d'un exigent i competitiu Chelsea. Mariona Caldentell serviria en safata el primer gol del partit a Oshoala, però la delantera nigeriana fallaria incomprensiblement. La punta del Barça, però, es trauria l'espineta del gol fallat amb una gran rematada que tocava contra el pal i entrava, fent així al Barça adelantar-se en el marcador. Seguidament, Mariona Caldentell des dels 11 metres transformava el segon per al Barça i ja en el temps de descompte Jennifer Hermoso deixava l'eliminatòria pràcticament vista per a sentència. A la tornada al camp del City, però, un gol de les locals als 4 minuts incendiava l'estadi. El Barça es despertaria amb una clara ocasió fallada per Oshoala i, novament, la delantera nigeriana faria el gol de l'empat, deixant ara sí vista per sentència l'eliminatòria. El coratge del City li permetria guanyar el partit amb un gol a les acaballes del maig. El Barça seguia superant rivals i ja estava a semifinals, on es trobaria amb un sorprenent PSG que venia d'eliminar a la gran favorita, l'Olympique de Lió. Al camp de les parisenques, un gol de Jennifer Hermoso encarrila l'eliminatòria per al Barça. Ràpidament, però, després de la sortida d'un córner, el PSG empatarà el partit. Aquell gol va fer créixer a les locals i Marta Torrejón salvaria un gol cantat sota dels pals. La portera del PSG amb una gran intervenció evitaria el gol culer. I el partit acabaria tenint polèmica amb 2 penals clars no senyalats per l'àrbitres, un amb Apileón i un per mans després d'un xut de Lieke Mertens. A la tornada, la jugadora holandesa als 4 minuts adelantava al Barça. En un Johan Cruyff que ja podia comptar amb el públic gràcies al desconfinament. Novament Mertens, al minut 30, posava el 2-0 al marcador. El PSG posaria emoció amb un nou gol de sortida de córner. Aquell gol no noquejaria les culers, que anirien a sentenciar l'eliminatòria i es toparien per doble vegada amb els pals. Les culers acabarien patint fins a l'últim segon, però saborejant la victòria i així la classificació a la seva segona final de Champions en 3 anys. El rival seria el Chelsea, que havia superat en una dramàtica pròrroga al Bayern de Munic. En la final, un gol en pròpia adelantava al Barça als 30 segons. El Chelsea tindria oportunitat d'empatar
amb 2 clares ocasions de la seva delantera punta, però les angleses perdonarien. I un clar penal era transformat per Alexia Putellas, deixant així la final molt i molt encarrilada per a les culers. Al minut 20, Aitana Bonmatí sentenciava definitivament la final, després d'una gran assistència d'Alexia Putellas. I una gran jugada per l'extrem de Lieke Mertens acabava amb el gol de Hansen i així també amb les esperances del Chelsea. Queda't amb les imatges. Vicky Losada acabaria aixecant la primera Champions de la història del Barça femení, la primera d'una nova era. Si t'ha agradat el vídeo, deixa el teu like i subscriure't al canal. I recorda, surt i disfruta. Felicitats, campiones!